Molt bones a tots i totes, de camí a començar una nova aventura, la Val d'Aran 2021, tot just farà un any. Vam passar per 3 comarques, la Segarra i les seves torres, i el Pallars Jussà i la Noguera i les seves esglésies. Per tant, 3 comarques del Prepirineu i interior de Catalunya. I primer presentem la primera part del traçat, tot amb cotxe, òbviament. Vam sortir des de la Vall d'Aro, a la comarca del Baix Empordà, frontera amb la Selva, i ens vam plantar per la C25 fins a Calaf. Des d'allà vam visitar les següents localitzacions aquí citades, amb les seves respectives torres, els seus respectius castells. En algunes ens hi vam parar més estona, en altres menys. Ja ho veureu. Que ho gaudiu!
I a les portes del castell, a l'entrada, tenim el guia, que estava a punt de fer una sortida i, amablement, ens va fer una visita personalitzada a nosaltres, gratuïda, evidentment. Comunicava dintre el poble i aquí devia entrar tot. I aquí hi ha el pati d'armes. Hòstia. El pati del castell. L'església. Sí. I això, Déu-n'hi-do. Bueno, almenys queden proves. portant el camí de la Sal, de Cardona cap a Cervera i cap a Ponent. Sí. Ja hi ha alta, que hi ha com una espècie de pou. Sí, això hem d'acabar d'identificar, a veure què... I tot com de calaixos laterals, saps? Això era el magatzem del castell. Sí. Sens dubte, una de les parts més interessants del castell és aquesta. Baixem fins a la presó, on hi ha escenes de cavallers, festes i guerrers en forma de pintures que van realitzar els propis presos en aquestes dependències conservades en parets arrebossades de guix, calç i sorra. Es diu que els cavallers porten escuts d'armes com ara els de Cardona. Sens dubte, una visita molt recomanable. Segona meitat de la ruta en cotxe, ara ens anirem abandonant ja la Segarra, la Noguera, i ens adentrarem cap al Pallars Jussà a través del Coll de Comiols, prèvia visita a un monestir, a una església, i a ciutats importants com la de Tremp, pobles petits com Benavent, i finalment dormint a la Pobla de Segur, tot passant pel costat de la serra del Montsec.
I des d'aquí, des de la Torre Mauri de la Pobla de Segur, conjunt modernista del 1904 al 1907, acomiadem aquesta primera part del trajecte d'anada a la Val d'Aran. Fins a la propera!